Hola, benvinguts i benvingudes a la història que no sabies. Si algun dia heu portat un amic, un familiar o algú que visitava Barcelona per primera vegada, és molt probable que en algun moment hagueu acabat passejant pel barri gòtic. De fet, gairebé forma part del recorregut obligatori. Entres per aquells carrers estrets, comences a caminar entre façanes de pedra, descobreixes places amagades, finestrals medievals, escuts esculpits i edificis que semblen haver estat allà des de fa segles, i gairebé sense adonar-te'n acabes assumint una idea que comparteixen milions i milions de persones cada any, que estàs contemplant la Barcelona medieval tal com ha arribat fins als nostres dies. És una idea tan estesa que pràcticament ningú la qüestiona, però resulta que la història és bastant més complicada. Perquè sí, hi ha edificis medievals autèntics. Sí, hi ha carrers que ja existien quan Barcelona era una de les grans ciutats comercials de la Mediterrània. I sí, hi ha racons que ens connecten directament amb l'edat mitjana. Però també és cert que una part molt important de la imatge que avui associem al barri gòtic és molt més moderna del que ens sembla. I aquí és on la història es torna interessant, perquè no és cap escàndol, ni cap conspiració amagada, ni tampoc una gran mentida descoberta recentment. El que va passar és molt més guai. Barcelona, en un moment molt concret de la seva història, va decidir reconstruir, reinterpretar i fins i tot embellir una part del seu passat per a crear la imatge que avui identifiquem amb el seu centre històric. Dit així, gairebé sembla impossible o gairebé abominable. Si no el tens, no el tens, no? Com pot una ciutat reinventar el seu propi passat? Com és possible que un dels espais més famosos de Barcelona sigui alhora una de les zones més antigues i, en alguns aspectes, una de les més modernes de la ciutat? I aquí encara hi ha una pregunta més curiosa. Si poguéssim agafar una màquina del temps i portar un barceloní del segle XV a passejar pel barri gòtic actual, reconeixeria realment el lloc on vivia? La resposta probablement sorprendria més d'un. Per entendre-ho, hem de fer, com fem gairebé sempre, un petit viatge enrere, fins a una Barcelona que ja no existeix. Una ciutat envoltada de muralles, plena de mercaders, artesans, palaus, convents i esglésies. Una ciutat que durant segles va ser una de les capitals més importants de la Mediterrània i que va deixar una empremta molt més profunda del que sovint imaginem. Perquè abans que existís el barri gòtic, que coneixem avui, va existir una Barcelona medieval ben real, molt més caòtica, molt més viva i també molt diferent de la imatge idealitzada que ens ha arribat. I és precisament allà on comença la nostra història. A veure, oblidem durant una estona la Barcelona actual. Oblidem l'Eixample, la Diagonal, les rondes, el metro, els barris que s'estenen quilòmetres i quilòmetres més enllà del centre històric i tota aquesta ciutat immensa que avui sembla no acabar-se mai. Perquè durant la major part de la seva història, Barcelona era una ciutat molt més petita, molt més compacta i completament condicionada per unes muralles que marcaven literalment els límits del seu món. De fet, si un barceloní del segle XIV aparegués avui al centre de la ciutat, probablement reconeixeria alguns edificis, alguns carrers i alguns racons molt concrets, però la major part del que veuria li semblaria un territori completament desconegut. Per ell, Barcelona era essencialment aquell espai comprès dins de les muralles, un entramat dens de carrers, places i edificis on convivien comerciants, artesans, nobles, religiosos, mariners i tota la multitud de persones que feien funcionar una de les ciutats més importants de la Mediterrània occidental. I és que durant bona part de l'edat mitjana, Barcelona era una potència econòmica de primer nivell. Els seus mercaders comerciaven amb les ciutats italianes, amb els ports del nord d'Àfrica, amb Sicília, amb Sardenya i amb bona part dels territoris de la Corona d'Aragó. Les seves drassanes construïen vaixells que navegaven per tota la Mediterrània. Els seus comerciants acumulaven fortunes considerables i les seves institucions exercien una influència política que anava molt més enllà de les muralles de la ciutat. Bé, ja ho vam explicar una mica al capítol on parlàvem de Catalunya com a potència mediterrània. En tot cas, aquella prosperitat va deixar una empremta molt visible en forma de pedra. És durant aquests segles quan es construeixen molts dels edificis que encara avui associem a la Barcelona gòtica. Es desenvolupen els grans palaus de les famílies nobles, s'amplien esglésies i convents, apareixen espais vinculats al poder reial i municipal i la ciutat va adquirint una personalitat arquitectònica que encara avui resulta fàcil de reconèixer quan passeges pels seus carrers més antics. Abans de continuar, però, hi ha una idea molt important que hem de tenir present durant tot el capítol, perquè sovint és aquí on comencen les confusions. La Barcelona medieval no era el decorat perfecte que tendim a imaginar. No era aquella successió impecable de carrers encantadors, places pintoresques i façanes harmonioses que apareixen a les guies turístiques d'avui. Era una ciutat viva
i les ciutats vives acostumen a ser molt més desordenades, molt més sorolloses, molt més brutes i molt més caòtiques del que ens agrada pensar. Els carrers eren estrets perquè havien crescut de manera gairebé espontània al llarg dels segles. Els edificis s'anaven acumulant els uns sobre els altres. Hi havia tallers que feien soroll, activitats que generaven males olors, mercats plens de gent, animals circulant pels carrers, els problemes d'higiene de tothom i tots els problemes habituals d'una gran ciutat medieval que intentava encabir cada vegada més població dins d'un espai limitat per les muralles. I a més, la ciutat no es va quedar mai congelada en el temps. Generació rere generació, els edificis es reformaven, les façanes es modificaven, les finestres s'ampliaven, les cases canviaven de propietari i els barris evolucionaven constantment. Pels habitants de cada època, aquells edificis no eren patrimoni, eren simplement casa seva. Eren els llocs on treballaven, eren els espais on feien la seva vida quotidiana, i això vol dir que la Barcelona medieval va anar transformant-se contínuament durant segles, adaptant-se a les necessitats de cada moment, com fan totes les ciutats del món. Quan va arribar al segle XVIII, i encara més quan va arribar al segle XIX, molts dels edificis que avui considerem històrics ja acumulaven reformes, ampliacions i modificacions de tota mena. Alguns palaus havien canviat completament d'aspecte, moltes façanes medievals havien desaparegut darrere d'intervencions posteriors i alguns dels racons que avui associem a l'edat mitjana tenien una aparença molt diferent de la que imaginem. Mentre Barcelona començava a afrontar un problema cada vegada més greu, la població no deixava de créixer. Les muralles continuaven limitant l'expansió urbana i cada vegada hi havia més persones convençudes que la ciutat estava arribant al límit del que podia suportar. Sense saber-ho encara, Barcelona estava a punt de viure una de les transformacions urbanes més radicals de tota la seva història. Una transformació que canviaria completament la fisonomia de la ciutat i que, paradoxalment, acabaria sent una de les claus per entendre per què el barri gòtic actual és com és. A baix les muralles! Durant segles, les muralles havien estat una de les grans garanties de supervivència de Barcelona. Havien protegit la ciutat de setges, de guerres i d'atacs enemics, i ningú no qüestionava la seva utilitat, perquè en una època en què la seguretat depenia sovint de la capacitat de defensar-se darrere dels grans murs de pedra, aquelles estructures eren absolutament imprescindibles. Però la història té una curiosa tendència a convertir les solucions d'una època en els problemes de la següent, i això és exactament el que va passar. Mentre Europa avançava cap a la industrialització i les grans ciutats començaven a créixer a una velocitat desconeguda fins aleshores, Barcelona continuava atrapada dins d'un perímetre que pràcticament no havia canviat durant segles. La població augmentava any rere any, arribaven persones de zones rurals buscant feina a les fàbriques i les activitats econòmiques es multiplicaven, però la ciutat seguia tenint gairebé el mateix espai disponible. És com encabir una botiga de mobles sencera en una habitació de 10 metres quadrats. No sé si m'explico. Total, que el resultat era una densitat que avui costa fins i tot d'imaginar. Allà on ara veiem carrers relativament amplis, places obertes i edificis separats, hi havia una ciutat extraordinàriament atapeïda. Les cases creixien en alçada perquè, evidentment, no podien créixer cap als costats. Els habitatges s'amuntegaven i alguns carrers eren tan estrets que la llum hi passava, però encara gràcies. Les condicions higièniques eren molt precàries i els problemes de salubritat preocupaven cada vegada més les autoritats, els metges i els urbanistes. De fet, durant bona part del segle XIX, Barcelona va ser considerada una de les ciutats més densament poblades d'Europa, i no era cap exageració. Un dels problemes que tenia aquesta densitat eren clarament les epidèmies, que apareixien amb una freqüència bastant preocupant. La ventilació dels carrers era deficient, les infraestructures resultaven insuficients i cada vegada hi havia més persones convençudes que la ciutat estava arribant al límit. Per això, una idea que durant segles havia semblat impensable va començar a guanyar força. Les muralles havien de desaparèixer. Per nosaltres és una decisió que sembla completament lògica perquè coneixem el desenllaç de la història. Sabem que existeix l'Eixample, sabem que Barcelona es va expandir i sabem que la ciutat moderna no es podria entendre sense aquell canvi. Però pels contemporanis la decisió tenia una enorme càrrega simbòlica. Estaven parlant d'enderrocar unes estructures que havien definit la ciutat durant generacions i que formaven part de la seva identitat des de feia segles. Malgrat les reticències, la idea es va anar imposant. Cada vegada resultava més evident que Barcelona necessitava espai, necessitava aire i necessitava créixer. I finalment, a mitjans del segle XIX, les muralles van començar a caure. Per molts barcelonins aquell moment va tenir gairebé un significat emocional. No es tractava només de pedra que desapareixia. Era la sensació que la ciutat deixava enrere una etapa sencera de la seva història i s'obria a un futur completament nou. I aquest futur tenia un nom que avui coneix tothom, l'Eixample.
El gran projecte d'Ildefons Cerdà prometia una ciutat moderna, ordenada, saludable i preparada per afrontar els reptes del futur. Els carrers serien més amples, hi hauria més llum, més ventilació i molt més espai per créixer. Era una idea radicalment diferent de la ciutat antiga i representava tot allò que s'associava amb el progrés. I com acostuma a passar sovint, la novetat va atraure immediatament l'atenció. Les famílies benestants van començar a traslladar-se als nous barris. Les inversions es concentraven en la Barcelona moderna. Els grans projectes arquitectònics miraven cap als nous carrers de l'Eixample, al Passeig de Gràcia. Viure en aquells espais amplis, lluminosos i acabats d'estrenar es va convertir en un símbol de modernitat i d'ascens social. Mentrestant, però, Ciutat Vella començava a perdre protagonisme. Durant unes dècades, molts sectors de la societat van començar a percebre els barris antics com una part envellida d'una ciutat que avançava cap a una altra direcció. Els edificis medievals que avui admirem no es veien necessàriament com tresors patrimonials. Moltes vegades es consideraven simplement construccions antigues, brutes i situades en barris que alguns associaven a la pobresa o a la manca de modernitat. Sembla que Ciutat Vella entrava en una espècie de decadència, oi? Doncs és aquí on la història fa un gir absolutament inesperat, perquè just quan Barcelona semblava disposada de deixar enrere aquella part del seu passat, va començar a aparèixer un moviment que defensava exactament el contrari. Un grup d'intel·lectuals, arquitectes, historiadors i polítics que creien que aquells edificis, aquells carrers i aquelles pedres explicaven una part essencial de la història de la ciutat i que, lluny de desaparèixer, mereixien ser recuperats, protegits i fins i tot reinterpretats. Sense saber-ho encara, estaven posant la primera pedra del que acabaria convertint-se en el barri gòtic que coneixem avui. El moviment romàntic va despertar una fascinació enorme pels castells, les catedrals, les llegendes i tot allò que connectava amb l'edat mitjana. I de sobte, allò que abans semblava vell començava a semblar fascinant. Penseu en, Friedrich amb el Caminant sobre el mar de núvols, Delacroix amb La llibertat guiant el poble o un Gustavo Adolfo Bécquer amb les seves rimes i llegendes. Total, que Barcelona no va quedar al marge d'aquesta tendència. De fet, hi havia un motiu afegit perquè aquella mirada cap al passat resultés especialment atractiva. Durant el segle XIX, en plena Renaixença, molts intel·lectuals catalans intentaven recuperar la llengua, la literatura i la història del país després de segles en què havien perdut protagonisme. I quan buscaven moments de referència per explicar la identitat catalana, sovint acabaven dirigint la mirada cap a la Catalunya medieval, cap a l'època de comtes, de reis de la Corona d'Aragó i de l'expansió catalana per la Mediterrània. En certa manera, aquella Barcelona medieval, la Barcelona medieval que hem parlat al principi, representava un passat gloriós que es considerava digne de ser recordat. Era una època que molts veien com un moment de plenitud política, econòmica i cultural, i per això aquells edificis, aquells palaus i aquells carrers començaven a adquirir un valor simbòlic que anava molt més enllà de la seva arquitectura. Però hi havia un petit inconvenient. Quan aquells arquitectes, historiadors i intel·lectuals passejaven per la ciutat antiga, no trobaven exactament la Barcelona medieval idealitzada que imaginaven. Trobaven una ciutat que havia canviat durant segles, amb edificis reformats una vegada i una altra, façanes barroques amagant estructures medievals, finestres obertes en èpoques posteriors i carrers que s'havien anat transformant constantment amb el pas dels temps. En definitiva, trobaven una ciutat viva, no pas una fotografia congelada de l'edat mitjana. I clar, això no era precisament el que buscaven. Així que algunes persones van començar a pensar que conservar potser no era suficient, que potser calia anar una mica més enllà, que si la ciutat havia perdut una part de la seva aparença medieval al llarg dels segles, que es podia intentar recuperar, o fins i tot, qui sap, reconstruir. Avui aquesta idea genera debat perquè tenim una concepció molt estricta del patrimoni històric. Estem acostumats a pensar que els edificis s'han de conservar exactament tal com han arribat fins als nostres dies, amb totes les modificacions acumulades al llarg del temps. Però a principis del segle XX, moltes persones ho veien de manera diferent. Consideraven perfectament legítim intervenir sobre els edificis per ressaltar-ne el caràcter històric o per retornar-los una aparença que, segons creien, havia quedat amagada darrere de reformes posteriors. I així, gairebé sense que ningú fos conscient de fins on arribaria aquella idea, va començar a prendre forma un projecte extraordinàriament ambiciós. Barcelona podia crear-se un barri històric, un espai monumental capaç de mostrar visualment la grandesa del seu passat medieval, un lloc que expliqués la història de la ciutat a través de l'arquitectura, un lloc que impressionés els visitants d'arreu. I al mateix temps, un lloc que servís també per reforçar aquella mirada romàntica sobre la història de Catalunya que tanta força tenia en aquells moments.
però per aconseguir-ho no n'hi havia prou amb restaurar alguns edificis. Calia intervenir sobre l'espai urbà, modificar carrers, obrir noves perspectives visuals, traslladar elements arquitectònics d'un lloc a un altre i, en alguns casos, crear peces que ajudessin a construir aquella imatge idealitzada de la Barcelona medieval que es volia mostrar al món. Una feinada, vaja. I és aquí on entrem en la part més sorprenent de tota aquesta història, perquè algunes de les imatges més famoses del barri gòtic, aquelles que avui milions de persones fotografien cada any pensant que tenen davant seu un racó intacte de l'edat mitjana, són en realitat molt més modernes del que gairebé tothom imagina. A veure, és una mica com quan remenes unes golfes plenes d'objectes que has vist tota la vida i de cop descobreixes que allò que sempre havies considerat vell, corrent, resulta que té un valor extraordinari. O, no sé, els pantalons acampanats horribles que vam abandonar el 2000 per posar-nos aquells altres que oprimeixen les cames. Doncs resulta que els guardem en una caixa per si de cas. I ara, el 2026, resulta que es tornen a posar de moda i ens encanten, ens al·lucinen. Els objectes no han canviat, el que ha canviat és la manera de mirar-los i l'espai que l'envolta. Doncs alguna cosa semblant estava passant amb la ciutat antiga. Jo ja m'imagino algú mirant alguna paret dient «I si ajudem una mica a la història?» No es tractava de construir un parc temàtic, ni tampoc de fabricar una ciutat falsa del no-res. Els que impulsaven aquells projectes estaven convençuts que estaven recuperant l'esperit de la Barcelona medieval. El problema és que de vegades, per recuperar aquell esperit, decidien intervenir una mica més del que avui consideraríem acceptable des del punt de vista patrimonial. I així, a poc, van començar les transformacions. Es restauraven edificis, es modificaven façanes, s'eliminaven elements considerats poc interessants, s'afegien detalls inspirats en models medievals i la ciutat antiga anava adquirint una aparença cada vegada més coherent amb aquella imatge idealitzada del passat que es volia transmetre. El més curiós és que moltes d'aquestes intervencions es van fer amb tota la bona fe del món. Ningú pensava que estava enganyant les generacions futures. De fet, probablement estaven convençuts que estaven fent un favor enorme a Barcelona. Consideraven que estaven posant en valor un patrimoni que durant molt de temps havia estat ignorat i que mereixia ocupar un lloc central dins la identitat de la ciutat. I a veure, si som sincers, una part de raó la tenien, perquè gràcies a aquelles actuacions es van salvar edificis que potser haurien desaparegut. Es va despertar l'interès pel patrimoni històric, es van impulsar estudis sobre la ciutat medieval i es va reforçar la consciència que aquella part de Barcelona tenia un valor extraordinari. Ara bé, també és cert que el resultat final va ser una Barcelona medieval una mica més medieval del que havia estat mai. I aquesta frase sembla una contradicció, però resumeix perfectament tota la qüestió. Segur que durant tota l'estona que està parlant del barri gòtic teniu una zona del barri al cap. És perquè cap més simbolitza millor aquesta manera d'entendre la història, que una estructura que avui apareix en milions de fotografies cada any, una estructura que gairebé tothom dona per medieval, amb llegendes i tot. Si pogués parlar, probablement seria la primera a confessar-nos que és molt més jove del que sembla. Doncs sí, parlem del famós Pont del Bisbe. A veure, no és cap exageració. Jo crec que si hi ha un lloc al barri gòtic que pràcticament tothom ha fotografiat alguna vegada, encara que sigui sense saber-ne el nom, aquest és el Pont del Bisbe. De fet, és una d'aquelles imatges que apareixen constantment a les xarxes socials, al TikTok, a l'Instagram, a les postals, als vídeos de viatges, al YouTube, a qualsevol recopilació de racons emblemàtics de Barcelona. La majoria de visitants hi passen per sota, aixequen el cap, observen aquella estructura elegant de pedra que uneix dos edificis per damunt del carrer i assumeixen automàticament que estan contemplant una obra medieval que porta allà des de fa segles. I la veritat és que és una conclusió perfectament comprensible, perquè sembla medieval, té aspecte medieval i respira una mena de medievalitat tan intensa que costa imaginar que pugui ser una altra cosa. El problema és que no és medieval, o si més no, no tant com sembla. El pont que coneixem avui va ser construït l'any 1928 per l'arquitecte Joan Rubió i Ballbé, deixeble de Gaudí i una de les figures que participaven en aquell gran projecte de transformació del centre històric. Això significa que quan es va construir el Pont del Bisbe ja circulaven automòbils pels carrers de Barcelona. El cinema sonor estava a punt de revolucionar les pantalles i faltaven només uns mesos perquè esclatés la Gran Depressió als Estats Units. Dit d'una altra manera, cronològicament parlant, el Pont del Bisbe està molt més a prop de nosaltres que no pas de l'època de Jaume I. I això acostuma a sorprendre força la gent la primera vegada que ho descobreix. Als extrems hi trobem escuts, traceries i una decoració pròpia del gòtic, tot dissenyat perquè sembli una obra del segle XV. Però hi ha un element que s'endú tota l'atenció. Just a la part inferior del pont hi penja una calavera travessada per un punyal. És probablement el detall més fotografiat després del mateix pont i també el que ha generat més llegendes.
N'hi ha que diuen que si passes per sota sense mirar-la tindràs bona sort. D'altres asseguren exactament el contrari, que porta mala sort si la mires. També hi ha qui afirma que si el punyal desaparegués, Barcelona s'ensorraria, però la realitat és molt menys misteriosa. Joan Rubió mai no va deixar escrit què significava exactament aquesta calavera. Això ha fet que durant gairebé un segle hagin proliferat tota mena d'interpretacions. Alguns historiadors hi han volgut veure una referència a la fragilitat de la vida, un memento mori molt habitual en l'art medieval. Altres pensen que podria simbolitzar un sacrifici necessari per construir una ciutat o fins i tot una crítica subtil a la vanitat humana. El cert és que no en tenim cap explicació definitiva. I encara hi ha un altre detall que gairebé ningú veu. Si aixequeu la vista cap a les finestres del pont, hi descobrireu unes petites gàrgoles i figures esculpides que reforcen aquesta il·lusió de monument medieval. Tot està pensat perquè el conjunt sembli molt més antic del que realment és. És gairebé un decorat, però un decorat tan ben executat que un segle després continua enganyant milions de persones. Bé, enganyant tampoc seria la paraula. De fet, ningú no pretenia amagar-ho. Hi ha fotografies que mostren fins i tot el procés de construcció. Mireu, la posaré de portada al podcast perquè ho veieu. El pont del Bisbe és probablement el cas més espectacular i més conegut, però ni de bon tros és l'únic. A mesura que avançava el projecte del barri gòtic, diverses façanes van ser modificades per accentuar-ne l'aparença medieval. Es van incorporar finestres gòtiques procedents d'altres edificis, es van traslladar elements arquitectònics d'un lloc a un altre i es van fer intervencions que avui probablement generarien debats força intensos entre historiadors, arquitectes i especialistes en patrimoni. Hi ha elements antics que avui es troben en llocs diferents dels originals i hi ha racons que semblen tenir 700 anys quan en realitat en tenen poc més de 100. El més fascinant és que tot això s'ha integrat tan bé dins del paisatge urbà que fins i tot molts barcelonins ho desconeixien. Perquè quan una intervenció està mal feta, acostuma a cridar l'atenció, però quan està tan ben feta, acaba formant part de la realitat i deixa de percebre's com una intervenció. I això és exactament el que ha passat al barri gòtic. Ara bé, després de descobrir que alguns dels racons més famosos del barri gòtic són molt més recents del que semblaven, arriba una pregunta que gairebé tothom es fa immediatament. I què és autènticament medieval? Perquè si el pont del Bisbe és del segle XX, si hi ha façanes reconstruïdes, si hi ha elements traslladats, què queda de la Barcelona medieval original? Tranquils, que de medieval hi ha moltíssimes coses. No, el barri gòtic no és una mena d'escenografia i pràcticament tot el que veiem és una recreació moderna construïda per impressionar els visitants. De fet, si alguna cosa sorprèn quan aprofundeixes en aquesta història és adonar-te que sota totes aquestes intervencions continua existint una quantitat enorme de Barcelona medieval autèntica. I quan dic autèntica, vull dir autèntica de debò. No una reconstrucció, ni una còpia, ni una reinterpretació posterior. Són edificis, murs i espais que han vist passar segles d'història i que han arribat fins als nostres dies després d'una llarga successió de transformacions. Perquè la ciutat medieval no va desaparèixer mai. El que va passar és que amb el pas dels segles es van anar adaptant a noves necessitats, es van anar reformant i en alguns casos van quedar amagades sota capes successives d'intervencions. Però continuava allà, esperant que algú mirés una mica més enllà de la superfície. Pensem, per exemple, en, la plaça del Rei. Avui és un dels espais més impressionants de tota la ciutat, però moltes vegades la gent hi passa de pressa perquè no té la fama d'altres racons més fotografiats del barri gòtic. I tot i així, si t'hi atures una estona i observes el que tens davant, t'adones que estàs contemplant un dels conjunts medievals més extraordinaris de Catalunya. Allà hi trobem el Palau Reial Major, el Saló del Tinell i la Capella de Santa Àgata, espais que ens connecten directament amb la Barcelona dels Reis de la Corona d'Aragó. Quan entres al Tinell i contemples aquella impressionant successió d'arcs que semblen allargar-se fins a l'infinit, resulta fàcil imaginar les cerimònies, les audiències, les reunions polítiques i els grans esdeveniments que s'hi van celebrar durant segles. En aquelles escales, el 7 de desembre de 1492, van estar a punt de carregar-se Ferran el Catòlic i just al mig de la plaça van torturar el bandoler Serrallonga. I com aquí, passa exactament el mateix amb molts altres racons del barri. La mateixa trama urbana continua sent en bona part medieval. Els carrers no segueixen un recorregut inventat pels arquitectes del segle XX. Molts d'ells ocupen encara els mateixos traçats que ja existien fa centenars d'anys. Quan camines pel carrer de la Llibreteria, per exemple, o pel carrer del Call, o pels entorns de la plaça de Sant Jaume, estàs recorrent una ciutat que conserva encara una part molt important de la seva estructura històrica original. Fins i tot la catedral, que sovint genera confusió, és un magnífic exemple d'aquesta complexitat. Perquè sí, és cert que la gran façana que avui contemplem és relativament moderna i que es va completar a finals del segle XIX inspirant-se en projectes medievals que mai no s'havien arribat a executar. Però això no vol dir que la catedral sigui moderna, ni de bon tros.
El gruix principal de l'edifici és plenament medieval i les seves obres van començar al segle XIII. És una mica com si algú hagués decidit acabar una construcció 700 anys després d'haver-la començat. Una situació que, reconeguem-ho, tampoc resulta especialment estranya quan parlem de Barcelona, i probablement això és el que fa tan fascinant el barri gòtic. No és una ciutat medieval congelada dins d'una vitrina, tampoc no és una reconstrucció completa, és una barreja de segles. Una mena de puzzle immens on conviuen elements medievals autèntics, reformes, renaixentistes, intervencions barroques, restauracions del segle XX i actuacions molt més recents. Cada generació hi ha deixat la seva empremta i lluny d'esborrar les anteriors, les han anat superposant. I com més hi penses, més t'adones que això no és cap excepció. És exactament el que passa a gairebé totes les ciutats històriques del món. Roma no és només romana, París no és només medieval, Londres no és només victoriana. Les ciutats són capes acumulades una damunt de l'altra. La diferència és que en el cas del barri gòtic, aquestes capes estan especialment ben amagades. Tan ben amagades que milions de persones les recorren cada any sense adonar-se que estan caminant per una ciutat que explica dues històries al mateix temps. D'una banda, la història de la Barcelona medieval, que realment va existir, amb els seus reis, els seus mercaders i els seus carrers estrets, i de l'altra, la història de la Barcelona moderna, que segles més tard va decidir com volia recordar aquell passat i com volia mostrar-lo al món. Barcelona podria haver construït la seva imatge internacional d'una altra manera. Podria haver apostat exclusivament per la modernitat. Podria haver convertit l'Eixample en el gran símbol de la ciutat, que també ho és, Podria haver presentat al món únicament les seves grans avingudes, els edificis modernistes o la seva condició de ciutat industrial i cosmopolita. Però va acabar passant una cosa molt diferent. I és que a mesura que avançava el segle XX, el barri gòtic es va anar convertint en una de les principals cartes de presentació de Barcelona. Els visitants hi passejaven, els fotògrafs els retrataven, les guies de viatge el destacaven i gairebé sense que ningú se n'adonés, aquests carrers van començar a ocupar un lloc privilegiat dins de l'imaginari col·lectiu de la ciutat. Perquè hi ha una cosa que les grans ciutats entenen molt bé. Les persones no visiten només edificis, visiten històries. I el barri gòtic explicava una història extraordinàriament potent. Explicava la història d'una ciutat antiga, d'una ciutat amb profunditat històrica, d'una ciutat que podia presumir d'haver estat important molts segles abans que existissin els gratacels, els avions o els automòbils. Quan un visitant passeja per aquests carrers, no està simplement observant pedres, està experimentant una sensació. Té la impressió d'entrar en una Barcelona diferent, més lenta, més antiga, més misteriosa. Durant una estona sembla que el ritme de la ciutat moderna desaparegui i que el passat continua amagat darrere de la cantonada. No és el mateix el carrer del Pont del Bisbe que, per exemple, si et plantes al mig de la plaça Catalunya. Això és exactament el que buscaven aquells arquitectes, historiadors i urbanistes que havien impulsat la transformació del barri. Potser ni ells mateixos haurien imaginat fins a quin punt tindria èxit, perquè avui el barri gòtic és molt més que un conjunt d'edificis històrics. És una icona, és una de les imatges més potents de Barcelona i probablement una de les més reconeixibles de tot Catalunya. Ara, aquí també apareix una paradoxa bastant divertida, perquè resulta que alguns dels elements més fotografiats del barri són precisament aquells que tenen menys anys. Milers de persones aixequen la càmera per immortalitzar espais que consideren medievals, mentre passen de llarg davant d'edificis que sí que han vist passar 7 o 8 segles d'història. Si les pedres poguessin parlar, probablement algunes estarien bastant ofeses. Però això també forma part del joc. Després de tot el que m'ha explicat avui, crec que hi ha una idea que val la pena emportar-se a casa. I és que el barri gòtic no és menys interessant perquè una part del que veiem sigui més moderna del que sembla. De fet, jo diria que passa exactament al contrari. Perquè quan descobreixes aquesta història, t'adones que no estàs passejant per una simple acumulació d'edificis antics. Estàs caminant per un espai on diverses generacions han anat deixant la seva empremta. Hi ha la Barcelona medieval, evidentment, però també hi ha la Barcelona del segle XIX, que va començar a redescobrir el seu passat, la Barcelona del segle XX, que va decidir recuperar-lo i reinterpretar-lo, i la Barcelona actual, que continua explicant aquesta història a milions de persones que cada any passegen pels seus carrers. I si ho pensem bé, aquesta necessitat de construir un relat sobre nosaltres mateixos no és una cosa exclusiva de Barcelona. Totes les ciutats ho fan, tots els pobles ho fan. Totes les societats seleccionen quines parts del seu passat volen recordar, quines volen destacar i quines acaben quedant una mica més amagades. Però hi ha una altra cosa que també em sembla fascinant. Moltes vegades, quan parlem de patrimoni, sembla que només donem valor a allò que és completament original, com si la història fos una fotografia fixa que s'hagués de conservar intacta per sempre. I la realitat és que la història gairebé mai no funciona així.
Les ciutats canvien, els edificis canvien, les persones canvien i cada generació torna a mirar el passat amb ulls diferents. Potser per això el barri gòtic continua despertant tanta fascinació, perquè no és només un barri medieval. És també un barri que parla de com una ciutat va decidir mirar-se al mirall, de com Barcelona va buscar en la seva història una part de la seva identitat i de com va acabar construint una de les imatges urbanes més reconeixibles del món. Així que la pròxima vegada que hi passegeu, potser valdrà la pena fer una mica de l'exercici contrari del que fem nosaltres habitualment. En lloc de preguntar-nos quines pedres són medievals i quines no, potser hauríem de preguntar-nos què ens expliquen totes juntes, perquè algunes ens parlen dels mercaders que naveguen per la Mediterrània fa 700 anys, d'altres ens parlen dels arquitectes que fa només un segle intentaven imaginar com havia de ser la Barcelona del futur sense perdre de vista la Barcelona del passat. I al final totes formen part de la mateixa història. De fet, hi ha una certa ironia en tot plegat. El barri gòtic és probablement el lloc on més gent va buscar la Barcelona autèntica i resulta que quan hi aprofundeixes una mica descobreixes que l'autenticitat és molt més complexa del que sembla. No és una qüestió de veritat o mentida, no és una qüestió del blanc i negre, no és una qüestió de és medieval o no és medieval. És una suma de capes, de decisions, de mirades i d'interpretacions acumulades al llarg del temps. I potser aquesta és la gran lliçó que ens deixa aquesta història, que les ciutats no només es construeixen carrers, places i edificis, també construeixen memòria. I de vegades aquesta memòria no consisteix tant a conservar el passat exactament tal com era, sinó a decidir com volem recordar-lo. Així que quan us atureu davant del pont del Bisbe o quan us perdeu per alguns dels carrerons, recordeu que no esteu contemplant només la Barcelona medieval. Esteu contemplant també la Barcelona que en un moment molt concret de la seva història va decidir explicar-se a ella mateixa. Perquè les pedres ens expliquen què va passar, però la manera com decidim conservar-les, transformar-les o recordar-les ens explica qui som nosaltres en cada punt de la nostra història. Fins la setmana que ve.